La badia de Palma ha estat un dels punts més exposats al temporal Anna. El Molinar i el Portitxol, les onades han estat constants i han arrossegat fora de l'aigua tot tipus de plàstics, algues, fustes i sobretot arena. Todo lo saca el mar. Entra la arena y todo, si cubre todo esto. Cada hivern passa dues vegades o tres, sí. L'aigua ha travessat el passeig i ha negat els carrers. L'aigua i la brutor fins i tot han arribat a les terrasses de les cases de primera línia. El agua sale del mar y viene por ahí y toca en puerta de casa. Y ahí ahora tapamos nosotros con saco de arena y con tablero para proteger un poquito así, para no entrar dentro. Molt a prop, a la platja de Can Pere Antoni, el vent ha tomat la torreta de vigilància dels socorristes. I a la colònia de Sant Jordi, la força de les onades ha empès aquest veler cap a les roques i l'ha deixat així de malmès. En vista aquest temporal, l'U2 ha reforçat el personal. Ha reforçat la plantilla dels operadors amb un mes per torn i també el que vàrem fer és per alertar tots els organismes implicats en el meteoval. Els bombers de Mallorca han hagut d'assegurar aquesta barana al Port Andratx, un indret on les algues s'han deixat així aquest passeig.